advocat de... Bueno, jo em dic Sant Brusco, no? Perquè, Sí, bueno, sí, ja m'he fet. és un advocat de molta I anomenada. l'advocat també va portar-lo del Fèlix Villets, no? Del Palau de la Música. Sí, en el seu moment. I va defensar la infanta Cristina, la nostra. Sí, bueno, la nostra, sí. La d'aquí. Sí, bueno, la d'aquí. Hi ha la infanta d'allà i la I la d'aquí. d'aquí, sí. I no havia estat el Pau Molins, no havia estat també advocat de... Rozan mis lados, libertad al descubrir por mí misma mis pecados, muros vienen hacia mí, símbolos de mi pasado.